L'únic positiu és que sembla que es trenca l'encadenament de contractes temporals, no? La reforma intenta, yo creo que de una manera bastante fallida, pero al menos intenta meter formación para los trabajadores. Que pot motivar els empresaris a confiar més en la joventut, a donar més oportunitats. Hi ha aspectes positius que intenta canviar en profunditat coses. És veritat que la persona convidada té uns drets, igualment, no són uns drets tan potents com els que tenia fins ara, però jo crec que això és bo per al teixit empresarial. Després amb aspectes molt negatius com vaig al trencament de la negociació col·lectiva. Canviar les condicions laborals en principi ha d'estar subjecte a negociació. Es una reforma que busca recortar la influencia o recortar el papel de los sindicatos. D'altra banda, hem de recordar que la patronal i els sindicats representen a qui representen. Els sindicats no representen a tots els treballadors potencials, representen els treballadors que tenen contracte indefinit. I la patronal el mateix. La patronal representa qui representa grans empreses que dominen el sector i volen influir, volen posar barreres a l'entrada de noves empreses. El que introdueix específic la reforma és el contracte aquest que allarga pràcticament el contracte de pràctiques i formació fins als 30 anys. Jo les empreses que conec, quan tenen una persona que fa bé la feina i que és competent i una persona proactiva, etc., las empresas no se deixen escapar. No es una reforma para incrementar el trabajo de los jóvenes, sino que es una reforma que lo que está pensando básicamente es cómo se puede descargar a las empresas de mano de obra.